Richie lluny, Benvinguts al meu món. a prop. Benvinguts als contes Samarreta d'en Richie. amb el logotip a l'habitació. Hola, sóc en Richie i cada diumenge teniu un relat que us narro jo mateix. Així que comencem. Fons blanc, text negre. De la següent manera, segona part. A l'habitació. Aquesta és la història d'una persona que va perdre el dit. Va passar de la següent manera. Aquell dia, a l'estació de tren, mentre estava fent servir el mòbil, algú se'l va endur. Per al propietari era molt valuós, ja que tenia tots els seus records allà. La mala sort va ser agafar el telèfon posant un dit dins l'anella que estava enganxada a la part del darrere del mòbil. És per això que quan algú va tibar, al cap d'uns segons, el dit va caure. El pitjor de tot és que el lladre va poder desbloquejar el mòbil, ja que tenia el dit. Hola, sóc en Richie i aquest espai és per vosaltres. Si fas contingut en català, en comptes d'aquest vídeo, podràs posar el teu. Us deixo tota la informació a la descripció. Fins aviat!